Penseu una cosa, abans de les xarxes socials, abans fins i tot que existís la impremta, ja hi havia gent que volia canviar el món només amb el poder de les idees. Doncs avui viatgem fins al segle XIII per conèixer una d'aquestes figures, un personatge que, la veritat, és sorprenentment modern. Parlem de Ramon Llull, un home que va ser cavaller, poeta, pecador i que de cop i volta es va reinventar per complet. Es va convertir en un dels intel·lectuals més radicals i productius del seu temps. La seva història, de fet, és un viatge de transformació, un canvi brutal que comença en una illa plena de contradiccions. Clar, per entendre Llull primer hem d'entendre on va viure. Ens hem de situar. Som a la Mallorca del segle XIII. Ell neix l'any 1232, només 3 anys després de la conquesta de Jaume I. I, a veure, no ens imaginem una illa tranquil·la, ni de bon tros. Allò era una frontera, un punt clau entre Àfrica i Europa. Hi havia molt de comerç, sí, però també molta tensió. Penseu que el cristianisme s'estava imposant, però gairebé un terç de la gent que hi vivia encara era musulmana, i molts d'ells esclaus. I és just aquí, en aquest bullir de cultures, de religions i de conflictes, on comença la història de Ramon Llull. I és que la vida del Llull és com si fossin dues vides en una, totalment oposades. Abans de fer els 30, era l'estereotip perfecte de l'home de la cort, senescal, del rei, poeta, trobador, casat, amb fills, vaja, un home que gaudia de tots els plaers mundans. Però després dels 30, tot, absolutament tot canvia. Abandona aquella vida i s'embarca en una missió que sembla impossible, gairebé boja. Aquest canvi és tal i tan bèstia que, clar, la pregunta és inevitable. Què va passar exactament? Doncs vinga, anem a la primera part. La vida d'aquell jove noble en una illa del Mediterrani. Una vida que, en principi, semblava que anava a ser molt còmoda i bastant previsible. Clar, com a fill d'un dels cavallers de la conquesta, Llull tenia una posició privilegiadíssima. La seva vida a la cort com a senescal, la poesia d'amor que escrivia, tot, absolutament tot, seguia el guió que s'esperava d'un home com ell. Era una vida, en paraules seves, de luxúria i vanitats. I aquest és un punt clau perquè aquest passat és precisament el que més tard intentarà esborrar amb totes les seves forces. I llavors, just quan tot semblava que estava escrit, va arribar el moment, el punt d'inflexió, un esdeveniment que va trencar la seva realitat i que ho va redefinir tot, el seu propòsit, la seva vida, el seu destí. El més bèstia de tot plegat és el context. Penseu-hi, no estava resant en un monestir, ni fent penitència. Estava escrivint un poema d'amor, per a una dona que no era la seva, per cert. I just enmig d'això se li apareix la imatge de Crist a la creu. Però no una vegada, no, 5 vegades seguides. L'experiència va ser tan violenta, tan brutalment transformadora, que li va provocar una crisi religiosa profundíssima. Va ser el canvi de rumb, el final d'una vida i el començament d'una altra. Però atenció, perquè aquesta crisi no el va portar a tancar-se a un monasteri a fer penitència i prou. No, el va portar a l'acció. Es va autoimposar una missió monumental, gairebé delirant, amb 3 objectius molt clars. Primer, convertir tots els no creients. Segon, per fer-ho escriuria, atenció, el millor llibre del món, un llibre que demostrés les veritats cristianes. I tercer, crearia escoles per formar missioners. O sigui, no era només un impuls, era un pla estratègic a una escala gigant. Però clar, una missió tan i tan ambiciosa, com es prepara una cosa així? Doncs Llull no es va llançar a predicar de seguida, sense més, ni parlar-ne. Primer es va dedicar a construir la seva eina. Una eina definitiva, un sistema intel·lectual que, segons ell, podia convèncer qualsevol ment racional. I la seva preparació va ser extrema. El primer que fa és abandonar la família, un acte radicalíssim per a l'època, i es retira durant 9 anys. 9 anys! En aquest aïllament es converteix en un autodidacta i estudia de manera absolutament obsessiva. I fa una altra cosa que avui ens sobta molt. Compra un esclau per una única raó, aprendre àrab, l'idioma d'aquells a qui volia convertir. Aquest detall ja ens diu molt de la seva determinació. Era total. Costés el que costés. I és durant aquesta retirada que té la seva segona gran revelació, el que es coneix com la il·luminació de Randa, i d'aquí neix la seva gran creació, l'art. I què era l'art? Doncs no era només un llibre, era tot un sistema, una espècie de màquina de la veritat. La idea era al·lucinant. Es podia demostrar la fe cristiana no només citant la Bíblia, sinó utilitzant la lògica pura, arguments racionals que, segons ell, qualsevol persona, fos jueu o musulmana, hauria d'acceptar com a vàlids. D'acord. Llull ja té la seva eina, l'art. Ara comença la segona fase, la divulgació. I la manera com es va posar a vendre les seves idees va ser tan revolucionària com el seu sistema.
Mireu aquesta xifra. Més de 265 obres. És una autèntica barbaritat. Penseu que durant 40 anys va mantenir un ritme de producció frenètic, com si fos un creador de contingut d'avui en dia, però al segle XIII. I va escriure de tot: teologia, filosofia, ciència, novel·les, poesia, però tot, absolutament tot, tenia un únic objectiu. Era una eina al servei de la seva gran missió. I aquí ve una altra de les seves idees genials, que és increïblement moderna, la seva estratègia de comunicació. Tenia claríssim a qui s'adreçava cada vegada. Per a l'elit intel·lectual d'Europa, el llatí. Per als musulmans a qui volia convèncer, l'àrab. I la gran revolució. Per a la gent del carrer, per als laics, el català. Estava segmentant el seu públic segles abans que s'inventés el màrqueting. I és que això és importantíssim. És un dels seus llegats més grans. Penseu que, en aquella època, els temes seriosos, la ciència, la filosofia, Déu, es tractaven només en llatí. I l'ull arriba i diu, no, d'això se'n pot parlar en la llengua del poble, en català. Fent això, no només va acostar el coneixement a la gent, el va democratitzar, sinó que va elevar el català a la categoria de llengua de cultura. Va crear un precedent brutal per a tota la literatura que vindria després. La seva producció, a més, no era només enorme en quantitat, sinó també en diversitat. Va tocar tots els pals. Per exemple, al llibre del Gentil i dels Tres Savis s'inventa un debat superrespectuós entre un jueu, un cristià i un musulmà. Amb el Blanquerna escriu una de les primeres novel·les en català per explicar com hauria de ser una vida cristiana ideal. I amb l'Arbre de Ciència, crea una enciclopèdia gigant per organitzar tot el coneixement. Cada llibre, cada format, era una estratègia diferent per al mateix objectiu: convèncer. Clar, després de dècades d'aquesta feina frenètica, de viatges sense parar, d'una producció intel·lectual bestial, arriba la pregunta del milió. Va funcionar? Va tenir èxit? Doncs la resposta, almenys, des del seu punt de vista, és bastant tràgica. Hi ha un poema seu, El desconsort, que potser és el text més personal i dolorós que va escriure mai. En aquest poema, ell parla amb un ermita que l'intenta consolar, però Llull rebutja qualsevol consol. És el lament d'un home que sent que ho ha donat absolutament tot per la seva causa, per la seva missió, i que el món simplement no li ha fet cas. És una confessió brutal del seu sentiment de fracàs. Ara bé, aquest sentiment de fracàs no el va aturar, ni de bon tros. Els seus últims anys van ser una bogeria de viatges perillosos per anar a predicar ell mateix al nord d'Àfrica. De fet, a Búgia, a l'actual Algèria, gairebé el maten a pedrades i va acabar 6 mesos a la presó. Al final va morir amb 84 anys encara en plena Nisión. Ni tan sols se sap del cert on va morir, si a Tunis, al vaixell a tornada o ja a Mallorca. Un final incert per una vida de moviment constant. Llavors, com recordem Ramon Llull? Amb què ens quedem? Com un fanàtic obsessionat amb una utopia que mai va aconseguir? O potser com una figura clau que, mentre intentava convertir el món, va acabar fent una cosa encara més gran. Va donar llum a una llengua literària, va ser pioner del diàleg entre religions i va defensar l'ús de la raó per parlar de la fe. El seu llegat, com la seva vida, és complexa, ple de contradiccions, i la pregunta sobre qui va ser realment, 7 segles més tard, encara està oberta.